Ens trobem a l'Espai Familiar, aquí a la llibreria Llavors, a Hospitalet de Llobregat. L'Hospitalet és un municipi amb una alta densitat de població i una gran diversitat socioeconòmica i cultural, i en moltes ocasions falten serveis on els infants puguin jugar amb calma i les famílies puguin trobar-se acompañadas y amb suport. Quieras o no, nosotros como estamos con los pequeños o los estimulamos a nuestro modo, pero los niños necesitan más cosas para poder crecer su imaginación, interactuar y saber él mismos autorregularse con otras personas que no solo su entorno familiar. Amb l'espai familiar el que es vol és reduir l'aïllament, prevenir-lo, reforçar els vincles i sobretot posar al centre el benestar dels infants i de les seves persones cuidadores amb una proposta que contempla el joc i l'acompanyament respectuós com el centre de tot i que serveixi pel bon desenvolupament dels infants. Per l'Espai Llavors, acollir un espai familiar com aquest ha servit i ens ha portat poder conèixer millor a les famílies que hi ha al barri i també les seves situacions i també aprenentatges i és això, conèixer una mica millor les famílies on hi ha infants en aquesta franja d'edat que potser no fèiem tantes activitats abans i ara hem començat a poder-les fer i en un futur plantejar activitats amb infants més petits. En primer lloc fem una petita acollida a les famílies, als infants quan arriben i després passem o bé a un taller, a una proposta o a espais de conversa entre nosaltres i entre les famílies per crear xarxa i parlar de diferents interessos o dubtes que puguem tenir. I nosaltres com a professionals de l'espai el que fem bàsicament és acompanyar les famílies, donar suport i crear un espai en el que puguin sentir-se còmodes, de confiança i acompanyades i escoltades en tot moment. Jo espero que arribin els dilluns per poder venir aquí, passar una estona amb vosaltres, amb les altres famílies, també una oportunitat perquè el Pau pugui fer conèixer altres criatures i altres propostes que a casa no tenim aquesta oportunitat. L'experiència ha sigut molt positiva, la veritat que he trobat més del que buscava. Jo pensava trobar mares com jo i compartir espai, moments, i he trobat a l'Alba i a la Júlia que estan amb els nens. És com una mica un moment d'esbarjo pels nens a la vegada que educatiu i on les mares també ens podem relaxar una mica, parlar, compartir y es muy interesante. Entonces me gusta mucho este espacio porque compartes también con las mamás que estamos aquí y tienes el tiempo también de cuidarlo y de verlo. Me agrada también porque mi bebé interactúa no solo con pequeños de su edad, sino con también más pequeñitos o más grandes. El que vam tenir en compte per dissenyar aquest espai principalment és, en primer lloc, el mateix espai, que fos acollidor, que fos segur i accessible per les famílies i pels infants. En segon lloc, l'horari, per adaptar-nos als diferents ritmes i que fos un espai flexible per ells i elles. També hem tingut en compte les necessitats i els interessos de les famílies i, per últim, les edats dels infants per adaptar les propostes i els materials a les seves necessitats. Tienen bastantes juguetes didácticos que genera que su imaginación, digamos, se desarrolle un poco más. És un espai segur emocionalment. No només que l'espai sigui segur, sinó que a nivell emocional és com un coixí, com una carícia per la família, no? I que la veritat, no sé, jo estic molt contenta amb aquesta decisió, la veritat. Aquí hi ha moltes famílies que són totes d'aquí del barri i no es coneixien entre elles i ara estan creant una xarxa molt bonica amb persones que viuen a prop i on poden compartir i sentir-se a gust i poden quedar tant aquí com fora. És un espai on he tingut oportunitat de conèixer també les meves veïnes, que és difícil. És un espai on el vostre suport és inigualable i també és una mica un espai de teràpia on no només... no és un espai per nadons, és un espai per les famílies, no? Per compartir tot allò de les famílies i és un espai que en realitat jo no sabia que el necessitàvem tant. És molt important socialitzar, fer una mica de barri, que els nens juguin entre ells i al final que compartir és conviure, no? I és un alivio
increïble saber que el mateix que et passa a tu li passa a una altra persona i trobar aquest moment d'espai conjunt i que és molt interessant i molt maco, així que animo tothom a venir aquí.